que bona tarda a tothom. Benvinguts i gràcies per assistir a aquest acte que d'alguna manera clou les celebracions del Dia Europeu de la Mediació. La mediació, que és una opció molt important i que ha d'agafar molta més empenta dintre del que és el món judicial i la societat, i que veiem que en aquests moments encara les xifres són molt minces dintre del que podria ser. Per exemple, segons les xifres oficials, els jutjats de Barcelona entren de mitjana 1 milió d'assumptes l'any, i en canvi de mediació encara estem en 5.000 expedients anuals, dels quals només arriben a bon port 1.000. Evidentment, aquesta és una opció que ha d'agafar molta força i que, evidentment, com s'ha dit, suposa un canvi de paradigma molt important, perquè pressuposa una cosa a la que potser hem perdut l'acostum, que és a parlar, a dialogar. Pressuposa que la mediació, sobretot, és parlar i arribar a uns acords el menys traumàtics possibles. Fent un joc de paraules que ni és meu ni és d'aquí, aplicat a el que seria aquest món, la mediació es tractaria de trobar una resposta per cada conflicte i no trobar un conflicte per cada resposta. És evidentment que hi ha un consens en què s'ha de treballar en aquest sentit, tant des de l'oficialitat, des del món oficial, com des de totes les persones que estan implicades, i només fa falta veure quanta gent avui ha vingut a aquest acte. I abans d'entrar en aquesta taula rodona amb els que tindrem un grup d'experts molt important, veurem un vídeo que ha guanyat el Premi de la Facultat de Dret de SADE, el Premi Dialoga, i que està fet pels alumnes de primer de batxillerat al Col·legi Públic de Bellaterra. Vivimos en una sociedad en la que tenemos tanto que decir que no escuchamos a los demás, en la que muchas veces se impone y no se propone, en la que en vez de dialogar, combatimos.